L'òpera s'ha transformat en part de la meva vida perquè a través de l'òpera pots veure aquells sentiments o aquelles passions que crec que tots en algun moment o altre a la vida real ens passen. Arribes aquí, te sentes, escoltes la música, els cantants, t'oblides de tot i crec que és una teràpia formidable poder venir i gaudir d'aquest espectacle. Formar part d'aquest equip per mi és un gran orgull. Venir cada dia a treballar al Liceu és realment molt, molt estimulant. La veritat és que quan passes per Barcelona, per aquí davant, veus sempre molt de moviment. I un dia vaig dir, per què no? I coneixent els abonaments populars, em vaig permetre obrir-me la porta i ja un cop entres crec que no pots sortir-ne. Invertir en cultura és invertir en la nostra societat. I això és un motiu d'orgull. Fer-ho patrocinar el Liceu implica ajudar a fer millor la societat del demà. I creiem en Barcelona, i creiem en el Liceu, i és per això que ens hem compromès amb el 20è aniversari. Amics meus d'arreu del món han vingut a Barcelona per assistir a òperes. I això és fantàstic, l'afició operística que hi ha a la nostra ciutat. I per nosaltres, com a família, ha sigut un gran plaer i satisfacció posar el nostre granet de sorra en aquesta institució fantàstica que tenim a Barcelona. El Liceu té una màgia especial. El Liceu enganxa, el Liceu ens fa vibrar, el Liceu ens fa treballar. Però per mi, treballar per tots els que ens donen suport és molt gratificant. Per mi, treballar al Liceu és, sobretot, sempre és un privilegi. És a dir, només n'hi ha un, només hi ha un teatre com el Liceu. Sentir Plácido Domingo, sentir Débora Polaski, qualsevol d'aquests grans és un privilegi perquè els tens a prop i alhora estan ficats en un muntatge que en 5 setmanes es fa màgia. I per mantenir aquesta excel·lència necessitem la col·laboració de tothom per a seguir mostrant al públic el millor de la nostra feina. Per mi el Liceu és com una gran caixeta màgica de somnis. Cada cop que s'aixeca el taló és com si te'n transportessis o viatgessis cap a mons i èpoques diferents. Es traspua a cultura i diguem-ne, o afició, perquè ja et dic, veig persones que són molt grans, que els costa molt venir, i tot i així venen al Liceu. Vull dir que hi ha una afició, Barcelona té una afició enorme amb el Liceu. Per a mi el Liceu és gairebé una forma de vida. És diversió. És passió. Misteri. Barcelona, cultura, òpera. Compromís i pertinença. És exigència, és treball. És sentiment. És polièdric. Una etapa més de la meva vida que no havia descobert. Per mi el Liceu és una mica casa meva.